L'exposició 08760 Postart, Cossos dissidents, organitzada per l'Associació d'Artistes Plàstics de Martorell i emmarcada dins els actes del Dia Internacional de les Dones, ja es pot anar a visitar al Círcul. L'exposició basada en l'art postal, un moviment artístic global que utilitza el correu com a mitjà de difusió, vol remarcar el paper fonamental de les dones al llarg de la història i la seva participació creativa en tots els àmbits de la vida. Una postal la demanaves a través de les redes socials, però tenies que fer servir el servei postal. Nosaltres te l'enviàvem per correu i la persona que la intervenia la tenia que retornar també per correu. Llavors ha sigut una convocatòria bastant interessant perquè no és el que estem acostumats a fer. Pili Picó, presidenta d'Artistes Plàstics, ha destacat la bona acollida i les postals arribades, algunes des de l'altra banda de l'Atlàntic. Com la que més lluny s'ha arribat és des de Xile. Vam fer una convocatòria a través de les redes socials i vam rebre una resposta des de l'altre costat per poder participar. O sigui que és molt interessant. L'exposició també té la seva vessant solidària. Llavors la gent pot venir i pot adquirir la seva petita obra per un preu que és 10 euros i si algú vol ser més solidari pot añadir més, però el preu és per totes les obres que n'hi ha aquí, és de 10 euros. Llavors aquesta donació que faran va per la cooperativa Candela, l'entitat aquí no es queda res. La cooperativa Candela treballa amb diversos col·lectius basada en l'educació en valors, amb perspectiva feminista i comunitària. I que s'assembli molt el projecte que ells portin amb el que nosaltres hem agafat de tema per la convocatòria. La mostra es podrà visitar fins al 3 de maig al Círcul.